vosaltres per haver pensat en mi, especialment en Joan, que és la primera persona que es va posar en contacte inicial i després d'haver-li dit diverses vegades que no, doncs finalment aquí estic. Ja sabeu que això de dir que no, a vegades hi ha persones que no sabem gaire mantenir els nos. Però realment és cert que parlar de l'entrevista és un tema quasi bé que tenim sempre el mateix deute. No? Tots els llibres del món mundial que diuen que la principal eina que tenim els psicòlegs i vosaltres com a juristes i la majoria de professionals que treballen amb persones per obtenir informació, no hi ha res millor que fer una bona entrevista. Perfecte. I com es fan les bones entrevistes? En sabem de fer bones entrevistes? Tenim sistematitzacions sobre com es fan les entrevistes? Ens ensenyen a fer entrevistes? Aquesta és la pregunta que sempre tenim. Perquè, clar, sembla que fer entrevistes és fàcil. Tothom sap fer entrevistes, oi? Tots en sabem. I, per tant, semblaria que això és una conversa. I, com ja us heu donat compte, és absolutament fals. Una entrevista, i una entrevista en un àmbit professional, implica, com a mínim, diverses consideracions. Fixeu-vos, jo insisteixo, perquè ara jo, com a psicòleg, en el nostre àmbit, jo treballo bàsicament amb víctimes, però també amb encausats. Ara estem tots els psicòlegs capficats en entendre que no només amb l'entrevista hem d'obtenir informació, que naturalment, i heu vist no, el subratllat de la informació útil, perquè d'informació inútil podem rebre moltíssima. Que curiós que no només hem de rebre aquesta informació, sinó que també, fixeu-vos, hem de donar-nos per reconèixer la persona amb la que estem entrevistat. D'alguna manera és com si, fixeu-vos, ja començo per al final de la meva, del que seria la conclusió, no? Si volem fer una molt bona entrevista, haurem de tenir en compte moltíssim a la persona que tenim al davant. Amb el temps que teníem no he gosat de portar tipologies de personalitat i coses d'aquestes que podrien ser molt interessants, però si no fem que la persona que està amb nosaltres, si no empatitzem, si no connectem, si no li donem valor a la persona que tenim al davant, segurament tindrem una entrevista força mediocre on podrem obtenir una sèrie de dades més inútils que útils i a partir d'aquí pues, naturalment haurem de fer la feina com ens pertoqui. No? Per tant, fixeu-vos, és interessant partir d'aquesta premissa. No anem a fer una entrevista perquè nosaltres obtenim informació. Anem a fer una entrevista també per donar valor a la persona amb la que treballem, amb la que entrevistem, que ell senti que nosaltres l'estem escoltant, que senti que l'estem reconeixent com a persona. I a més, en l'àmbit jurídic, interessant, com a persona, no com a altres coses, que també sempre estan una miqueta amb el pensament. Naturalment, obtenir informació útil i, naturalment, informació que nosaltres haurem de contrastar, haurem de fidelitzar, haurem de veure si efectivament, com ja ha introduït en Joan, si tenim o no tenim versemblances, si tenim o no tenim una informació que ens pot servir per alguna cosa, oi? Fixeu-vos, això també passaré ràpid, us pararé d'una sèrie de protocols, us adverteixo que això serà molt ràpid, però hi ha alguna sèrie de protocols que haurem de tenir en compte. Etapes d'una entrevista, això ja sé que direu, això no cal que ens ho expliqui, però bueno, per recordar-ho, no? L'entrevista té una primera part prèvia de preparació. Sembla lògic, però moltes vegades penso que quan entrem en determinades dinàmiques professionals i quan portem certs anys d'experiència i ens autodefinim com a experts o com a persones ja amb una certa trajectòria, moltes vegades ens oblidem d'aquestes petites qüestions. S'han de preveure les finalitats, s'han de preparar les entrevistes, s'han d'iniciar una sèrie de preguntes clau i a partir d'aquí, que és aquesta primera part que està en blau, comencem amb això que sembla de rebut i que cada vegada s'està veient la seva importància. Hem d'identificar-nos, hem de posar-nos davant de la persona per saber qui som, a què ens dediquem i què anem exactament a buscar. Què és exactament el que esperem que la persona ens digui? Tant si és rebre informació com si és contrastar informació i, per tant, si és
descobrir el per què s'han dit coses que no ens encaixen. És a dir, hem de... aquest estil d'entrevista criminològica, psicològica, misteriosa, on nosaltres tenim la palla pel mànec i no hem fet preguntes i estratègies que l'altre no sap i l'enganxarem, això no existeix, pròpiament dit. Això, mirarem alguns dels protocols que tenim, alguns van en aquest sentit, però justament el que ens estan dient els estudis científics actuals en l'àmbit de la psicologia és que hem de ser prou sincers, planers, i que si l'entrevistat sap i entén què és el que anem a fer, malgrat que pugui tenir certes resistències, sempre existeixen aquestes resistències, segurament podrem obtenir un millor enfoc i una millor informació. Naturalment, s'ha de dissenyar aquest protocol d'entrevista, s'ha d'explicar, s'ha d'iniciar, i sempre nosaltres, cada vegada més, estem amb aquesta part de dir, mira, tenem a fer una sèrie de preguntes que per nosaltres són importants sobre aquest tema. Parla! I quan acabis, et preguntarem. No començar fent interrogacions amb preguntes tancades, perquè se sap que és el que dona menor quantitat d'informació i menor quantitat veraç d'informació. Per tant, és tan senzill com deixar que la persona parli i després fer les famoses preguntes obertes. Un altre tema que cada vegada més ens estem capficant és amb el tema del comiat. Com tanquem les entrevistes? I el tema del comiat i el tema del tancament és important, sobretot perquè, com ja és el vostre cas, també el nostre, moltes vegades hem de recuperar el subjecte per tornar-lo a entrevistar en altres moments. Que important que és el comiat? Perquè nosaltres radiografiem a l'entrevistat, però és que l'entrevistat radiografia els entrevistadors. I per tant, quan parlem de quina és l'actitud que ell ha de tenir, quina és l'actitud que nosaltres tenim, quina és la consideració que nosaltres li donem. I aquestes qüestions que són tan de sentit comú, moltes vegades es perden, no? I cada vegada més els psicòlegs estem capficats en què important és presentar-se, què important és iniciar un bon vincle, un bon rapport, una bona compenetració, una bona sintonia, i què important és fer una bona finalització. Què important és dir, ens tornem a veure segurament i per tant, doncs, aquí estem, fins la propera. No acabem l'entrevista i te'n vas, no? No us dic res que no sabeu, això és de calaix, sentit comú, però deixeu-me que perdi un parell de minuts parlant d'aquestes qüestions. Les preguntes obertes són aquestes, no n'hi ha més. El què, el qui, el com... Moltes vegades, d'aquestes preguntes, tots els experts mundials diuen el qui, el què, el quan, el on i el com no tenen cap problema. Ara bé, la del per què, aquesta és la pregunta del milió de dòlars, moltes vegades, eh? Alerta amb aquest per què. Perquè moltes vegades el per què ja implica un judici de valor. Amb la qual cosa, curiosament, molts dels experts mundials que jo he tingut, afortunadament, l'ocasió d'estar-hi amb ells, estan capficats en comptes de preguntar el per què tal cosa, anem a preguntar què va impedir que arribessis aquí. Què és el que va passar perquè tu fessis aquesta cosa? Què és el que... És a dir, no fer aquest per què directe, perquè sembla que aquest per què està sempre rebut com una situació doncs, una miqueta ja acusatòria. Per tant, que curiós, no? Perquè això dels per què's no pensaven que eren tan importants, no? I sembla que sí que ho són. Amb el vostre permís em començaré a aixecar perquè el meu TDAH no em permet més de 3 minuts estar aquí assegut. No és dinamisme, és malaltia, per tant. Durant molt de temps, tinc aquí un pinganillo ja que crec que està així, durant molt de temps es parlava del famós interrogatori tradicional. Aquesta diapositiva només em serveix per dir, fixeu-vos, a l'any 86 es van donar compte de que les entrevistes no es feien gaire bé, no? Variants maximitzants, variants mitjimitzants, i van sortir dos grans investigadors
Geiselman i Fischer i van dir, ostres, i per què no ho fem d'una altra manera? Per què no comencem fent preguntes obertes? Per què no permetem que sigui exactament l'entrevistat qui tingui la sensació de que domina, qui tingui la sensació de que ens guia, qui tingui la sensació de que ens està donant la informació que ell considera que és la que ens ha de donar, malgrat que som nosaltres els que estem entrevistant, no és ell el que ens està entrevistant a nosaltres, però anem a donar-li la sensació de que ell sap portar, que ell ens... Direu, molts penso que massa, no? Saben portar les entrevistes, massa. Realitzar poques preguntes de resposta curta. És a dir, una de les coses que als anys 90 ja es van donar compte de que fer moltes preguntes és inútil. És millor fer poques preguntes d'aquestes obertes i deixar que la persona ens expliqui. Després aclarirem alguna qüestió, no? Per tant, anem a intentar jugar un paper secundari, no interrompre l'entrevistat, planificar la seqüència, no utilitzar aquestes preguntes, no, no recorda vostè, no és més veritat que... Coses d'aquestes que en realitat no serveixen per res. I utilitzar aquest llenguatge no ofensiu i planer. Fixeu-vos, tot això que Geiselman i Fischer van començar a aconsellar eren els fonaments de la famosíssima, no sé si a vosaltres us sonarà, la famosa entrevista cognitiva. Us sona? Algú de vosaltres ha sentit parlar de la famosa entrevista cognitiva? Una entrevista que va néixer bàsicament en el terreny criminològic. La famosa entrevista cognitiva, que diu: hem de presentar-nos, hem de fer una bona compenetració, el rapport, una bona vinculació, però sobretot hem de deixar que la persona que volem entrevistar expliqui, expliqui, expliqui sense interrompre'l. És a dir, sense interrupcions, perquè la narrativa, la narració lliure, és on s'obté entre el 60 i el 70% dels volums informatius veraços. Les preguntes són fàcilment manipulables quan les fem, no? Després, l'entrevista cognitiva es va posar famosa, es va fer famosa perquè va utilitzar tècniques cognitives per facilitar que les persones expliquessin millor les coses i perquè nosaltres les poguéssim, d'alguna manera, conduir. Aquestes tècniques que ara en parlarem, les tècniques de l'entrevista cognitiva, no serveixen quasi bé per res, però algunes són molt interessants. Algunes són molt interessants. Dic que no serveixen quasi bé per res perquè durant molt de temps es parlaven de moltes d'aquestes tècniques i ara els grans especialistes en entrevista i en entrevista cognitiva veuen que bàsicament hi ha dues tècniques, però que són poderosíssimes i que una especialment és la que us farà més gràcia a vosaltres. A nosaltres que entrevistem moltes víctimes ens fixem en una altra. Naturalment, un estadi de revisió. L'entrevista cognitiva va dir, escolta'm, què important, cosa que no fem mai, és quan pensem que hem acabat l'entrevista, diguem, escolta'm, per tant, el que tu m'has dit exactament és això, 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 això i això, és així? Perquè moltes vegades tanquem entrevistes i després nosaltres interpretem les respostes a partir de tot un univers de temes, de qüestions que s'han anat aprofundint amb més o amb menys intensitat. I, per tant, que interessant és aturar-nos i en dos minuts dir al subjecte, escolta'm, per tant, estem a punt d'acabar, són dos minuts. És exactament això, això, això i això, i això el que m'has dit? És a dir, no vaig a interpretar el que m'has dit. És exactament així? Perquè sabeu que moltes vegades no interpretem el que la persona ens vol comunicar, oi? Per tant, els grans gurus de l'entrevista es van donar compte de que aturar-nos dos minuts i dir-li pam, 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 això era importantíssim, perquè això donava lloc a encara més capacitat d'obtenir informació més important. I naturalment, insisteixo, el tancament. Anem a tancar bé, anem a... Escolta'm, gràcies, possiblement ens tornarem a veure, hi ha qüestions que potser no acabo de veure clares, ja... És a dir, amb tota sinceritat, amb tota honestetat, és a dir, nosaltres comuniquem i anticipem el que farem. La famosa tècnica... Rei, li vaig comentar a en Joan si aquesta tècnica vosaltres la coneixíeu o si us havien parlat d'aquesta tècnica. Potser no gaire. Fixeu-vos, perquè no us quedeu en suspens. De l'entrevista cognitiva, les dues tècniques que millor funcionen per saber si la persona ens està donant una informació que forma part d'una vivència, d'un record, d'una memòria real, bàsicament, les dues tècniques, una... Això és l'altra filmina d'abans, però us la dic ara perquè així ho recordeu sense mirar-ho. És una tècnica de l'entrevista cognitiva. 1. Focalitzar.
Quan la persona diu, això ho vull explicar però no me'n recordo. Doncs escolta'm, això inclús ja heu vist algunes d'aquestes sèries televisives que hi ha americanes. Tanca els ulls. Tanca els ulls. Respira un parell de vegades i ara pensa en el moment en el que estava passant aquesta qüestió. Intenta recordar si hi havia alguna olor. Comptes fins a tres, en silenci. Si hi havia algun soroll. Si va donar-se algun fet que et va... Molt bé, obre els ulls. Recordes alguna cosa? Doncs direu, això serveix per alguna cosa? Què penseu a priori? Això és una tècnica cognitiva? Per això els psicòlegs fan 20 anys que estudien? Que a priori sembla com una miqueta soso? Doncs això és absolutament poderosíssim. Poderosíssim. Per què? Perquè en realitat, quin és el sentit comú? Permetem que la persona surti de la pròpia atenció, de la pròpia entrevista, tancant els ulls, que entri en una concentració més aviat interna i no pas en el diàleg extern, que faci com un record amb els ulls tancats, guiat amb aquestes qüestions, que pugui aprofundir, i a partir d'aquí és quasi bé, jo us diria que impossible, que no recordi, que no aporti moltes més dades. Clar, de què es tracta? Això és com anar de cacera. Quan més dades ens dona, més dades després podrem recuperar per la part nostra de fer preguntes, no? Sobre allò que ens ha dit amb aquesta part de guiatge, amb aquesta part de, això es diu, reinstauració contextual. Direu, això és poderosíssim. I l'altre, molt interessant, és, molt bé, això que ens has explicat que et va passar, ens ho pots explicar a l'inrevés? És a dir, ens ho pots canviar d'ordre? Per què? Perquè si és una invenció, canviar l'ordre cognitivament és pesat, és un esforç cognitiu dur. Però si és un record real, que també ho és, no us penseu que no ho és, també és un tema complex, però tens més capacitat d'anar tirant enrere, i et possibilita que te doni per un costat inclús més dades, però per un altre costat que et pugui d'alguna manera com per... metre, entendre perfectament que el que t'estava dient, tant explicat amb un ordre com explicat amb l'ordre invers, efectivament coincideix amb uns fets que són reals. Perquè si no són reals, us ho dic, l'esforç mental cognitiu que suposa haver de tornar a posar les peces que m'he inventat amb l'ordre que ara toca al revés, aquesta pregunta no me l'esperava. I això suposa un esforç cognitiu important. Sí? Hi havia altres tècniques, altres qüestions, que al final... no són tan importants perquè algunes eren com molt de sentit comú. La famosa compleció. Què és la compleció en l'entrevista cognitiva? És, senzillament, i què més? I alguna cosa més? D'acord. Això és la compleció. Veieu que difícil és això? Ho utilitzeu normalment vosaltres? Sou entrevistadors de primera. Per què? Perquè, senzillament, quan nosaltres el que fem, perquè sí que som els que guiem l'entrevista, fem el què més, en realitat això té una pressió. En realitat li estem dient, dona'm més. Li estem dient, no en tenim prou. Li estem dient, endavant. I això és important perquè és com una forma d'anar estirant, que és el que busquem, oi? Deixem l'entrevista cognitiva, no tenim temps. Una tècnica molt interessant, específica de l'àmbit criminològic, i parlem de la famosa tècnica Reid, més que res perquè, fixeu-vos, aquesta tècnica, explicàvem així en broma, és una de les tècniques que la majoria de criminòlegs, policies i gent de l'àmbit jurídic utilitza com a eina bàsica d'entrevista per obtenir dades en situacions judicials. Formava part d'un gran manual i té tres parts. La famosa tècnica Reid, no només a Anglaterra, Estats Units, algun país centroeuropeu i països àrabs, el Japó, països sud-americans. La tècnica Reid és una tècnica que surt del senyor Imbau & Company, que són ex-policies i ex-agents de la intel·ligència americana, que es van donar compte que aquest tipus d'intervencions provocaven una gran quantitat de confessions o d'informacions correctes. Tres parts. La BAI,
que ja veureu que és una espècie de sacsejada en forma de preguntes, els indicis de l'engany, és a dir, els experts en aquest tipus d'entrevistes saben quines són les conductes no verbals, els gestos, que fan que nosaltres endevinem quan algú ens està enganyant. És que això sempre és molt interessant, no? Si el subjecte creua les mans, si el subjecte es tapa la boca, si el subjecte no ens mira directament, si el subjecte mira cap a baix, és que aquestes pistes sempre estan una miqueta en l'àmbit de que bé que algú ens les expliqui, perquè així les sabrem i podrem detectar els mentiders, no serveixen per res. És a dir, a Espanya teníem la sort de que a la Universitat de Salamanca està un senyor que es diu, que és tarragoní, Eugenio Massip, i va ser considerat com un dels majors experts en Europa sobre conducta no verbal. I jo que vaig tenir la sort de parlar amb ell i que vàrem coincidir amb les tesis doctorals comunes que vàrem fer el mateix any, ell explicava, hem desenvolupat tota una línia que ens ha portat a no podem avançar més, perquè no existeixen indicadors conductuals no verbals que siguin genèrics, que ens permetin diferenciar veritat de mentida. Això no existeix. El que per una persona és mirar baix i és dir veritat, per una altra persona és mirar baix i és dir mentida. Clar, això és terrible, no? Perquè dius, i al final, tota aquesta qüestió que seria tan interessant, que dona lloc a programes de televisió tan guais, no ho podem utilitzar? Doncs científicament, no. Científicament sabem que no tenim aquests indicadors absolutament fiables. Que cada persona és un món i que cada cas és un cabàs i que, per tant, no tenim aquesta possibilitat genèrica. S'estan parlant d'alguns indicadors molt... com és la mirada, no? Que sembla que ara estan intentant que quan un diu veritat sí que confronta molt la mirada, però no especialment confrontada, sinó d'una forma entre el 30 i el 60% de confrontació. Mentre que quan dius mentides, sí que la tendència normal és no mirar per allò que sembla que la cara és el reflex de l'ànima i que per tant t'enganyaran o t'enganxaran o ho sabran i no és veritat. És a dir, hi ha gent que menteix de primera categoria i te sap mirar perfectament bé. Després parlarem alguna altra qüestió sobre com mentim. Com mentim en general, perquè igual això ens dona una pista de com menteixen. Però insisteixo, ja sé que això és una mala notícia, però no tenim indicadors conductuals, genèrics, únics, que ens permeten utilitzar-los d'una forma fiable. No els tenim. Malgrat que s'arribarà, perquè estan en ello. I després la tercera part de la tècnica RAID és l'interrogatori final en plan... que llavors aquí, ja veureu, no hi ha qui se salvi. Fixeu-vos, en la primera part, la vall s'agafa el subjecte i es... Fixeu-vos, són 15 inputs on els entrevistadors agafen a la persona i vinga, explica'ns quin va ser l'objectiu teu quan vas fer aquesta cosa, com ho vas fer, la història d'aquest desenvolupament, quin coneixement tenies, per què penses que vàrem sospitar de tu, per qui sospitaries tu, si no ets tu, qui podria ser? Fixeu-vos que és com una espècie de... El punt 7, l'oportunitat. Tu vas tenir l'oportunitat de fer-ho, perquè si no vas tenir l'oportunitat, doncs qui va tenir l'oportunitat? I per tant és com si el subjecte contínuament hagués d'estar en efervescència per respondre a tota una sèrie d'interrogacions que són com molt punyents. Per què? Perquè la tècnica Bay, el rei, parteix de que quan la persona està tan sotmesa a aquest interrogatori, al final acaba dient més coses de les que potser voldria. I a partir d'aquí és quan nosaltres captem aquestes qüestions que donaran lloc a altres interrogacions posteriors. Veieu que això està justament en contradicció amb el que us he dit al principi. És a dir, actualment les entrevistes, i les entrevistes en l'àmbit criminològic, policial, psicològic, és tu parla, que per la boca mor el peix, no? És a dir, tu parla, ja recuperarem la informació. Però fer aquest estil tan americà, tant de pregunta, es va veure que finalment no produïa molta informació útil. Molta informació, sí, però inútil.
Per tant, si algú diu, ostres, la tècnica REIT, l'últim curs que es va fer a Mèxic l'any passat, $10,000. Per tant, si us sobren $10,000, us podeu anar a Mèxic, ho fan en castellà, i en 3 dies només rebreu un diploma que us dirà que sou especialistes en utilitzar una tècnica inservible, que és la tècnica REIT. Inservible, però que està aquí, i penso que moltes vegades és interessant saber que això existeix i conèixer-ho també per poder-lo criticar. Jo ho critico, però potser per vosaltres és una tècnica interessantíssima. Els indicis de l'engany, fixeu-vos, segons la tècnica, hem de veure bàsicament la postura, mans i braços, peus, contacte ocular i la conducta paralingüística, la durada del discurs, la latència, la freqüència i el to. Amb això hi ha molts de prejudicis i moltes... Per exemple, una persona que dona molta informació a una pregunta vostra, molta, molta, una persona que sigui verborreica, aquesta persona menteix o diu veritat, què penseu? No em respongueu. Una persona que quan li feu una pregunta està molt de temps, té molta latència fins que us respon. És un mentider o és un subjecte creïble? Una persona que fa molta inclusió d'adjectius, que és com molt florit, que és una persona que té una gran capacitat de descriure, que tu al final dius, ho estic vivint, això sembla com Panasonic, no? Aquesta persona és més creïble que una altra que sigui més parco? I el to, quan les persones s'emocionen i ploren perquè estan vivint una situació, això és, què és? És veritat? Doncs, efectivament, tot això és... Depende. És que és el depende. Hi ha persones que poden tenir molta latència perquè necessiten pensar la resposta, hi ha persones que no tenen un llenguatge de per si molt fluid, hi ha persones que es creuen de braços perquè estan tan atemorits, tan acollonits, tan inhibits, que necessiten defensar-se, hi ha persones que es posen allà com si estigués allà al Cort Inglés, però ho fan perquè també és una forma de... I, per tant, aquestes necessitats que tots tenim de poder obtenir aquests indicadors fantàstics, doncs que sapigueu que a nivell conductual estamos en ello. No dic que això no arribi a alguna cosa d'aquí a poc, però de moment no ha arribat. És com el famós polígraf, us recordeu el polígraf? No sabeu per res. I ara resulta que els nostres companys d'Aragó faran servir el polígraf, les P300 i les P400, les famoses ones, per poder saber si algú diu veritat i si algú diu mentida. Això del polígraf, per als que ja sabíem això del polígraf, no ens sorprèn, però ja fa temps que sabíem que això del polígraf vindria. Bueno, això del polígraf potser serà la solució. Mirarem les P300 i les P400 i ja sabrem quan algú diu veritat i quan algú diu mentida. Aragó estarà ara durant un temps a l'Institut de Medicina Legal d'Aragó fent-lo servir amb una psicòloga, una companya nostra, que se li va ocórrer que això havia d'anar desenvolupant-se. A veure què passarà. Ho veurem. 5 minuts. Mareta. Bueno, després ve la part de l'interrogatori, que ells diuen que són una part de confrontació, una part de superació d'objeccions, preguntes alternatives, tot això no importa, ja tindreu aquest material, i com ja us he dit que el rei val per el que val, doncs vosaltres mateixos, però com a mínim que sapigueu que aquesta és una tècnica molt important, que és una tècnica de la qual podeu obtenir moltíssima informació a la xarxa i que us pot donar potser alguna idea o com a mínim alguna crítica de certes actuacions que fem nosaltres. Ara aniré a minut per. Endavant. Sí. Tres formes habituals d'avaluar el contingut. La primera és el que sempre s'ha considerat com aquest anàlisi tradicional, que el que busca és, senzillament, veure si a dins del mateix discurs, a dins de la mateixa entrevista, o amb diferents entrevistes, normalment la idea sempre del bon entrevistador és de fer diverses entrevistes. Per què? Per poder contrastar, per poder veure si dius sempre el mateix. Per què? Perquè si no dius sempre el mateix, no cal ser un setciències, oi? Alguna cosa falla. I si fas aquesta anàlisi, has d'obtenir 3 tipus de conductes o de verbalitzacions sospitoses. Les contradiccions, que són bàsicament les regles bàsiques per entendre que hi ha una informació falsa i una informació que ha de ser sospitosa, perquè entrar en contradicció significa dir contràriament una cosa de l'altra.
El tema de les llacunes informatives ja el veurem després perquè es poden produir les llacunes, que és quan algú passa una miqueta per sobre d'un tema sense entrar en contingut. Per què? Perquè si tu saps que això és fals, doncs no t'hi posaràs. És una de les defenses típiques que tenim tots els éssers humans, no? Passar de punteta sobre qüestions que saps que no són veritat i, en canvi, d'altres, abonar-t'hi, no? I les confusions o l'ambigüitat, que són aquestes versions que donem de qüestions que una part poden ser veritat i una part poden ser mentida. Una part estan d'acord i una part estan en desacord amb altres coses que hem dit. Quan trobem contradiccions, quan trobem llacunes o quan trobem confusions i ambigüitats, és quan podem pensar que, dins del mateix discurs, dins de la mateixa entrevista o amb diferents entrevistes, tenim que realitzar el contrast, tenim sospita, tenim elements objectius de dir això no quadra i això ho hem d'aclarir perquè alguna cosa no és veritat, quelcom és fals, quelcom no està ben explicat, ben entès, o jo, però això no es pot sostenir. I aquesta és l'anàlisi tradicional, que és la que es fa servir molt habitualment. L'anàlisi funcional parteix d'una situació molt simple. Fa molts anys, als anys 90, un grup de científics americans en l'àmbit de la memòria van descobrir una qüestió. Van descobrir que quan una persona explica una situació viscuda, una situació real, una situació que parteix d'una vivència, d'una experiència, el que tendeix és a explicar-ho quan vol ser cregut i quan vol ser entès i comprès amb molts detalls sensoperceptius. És a dir, hi ha moltíssima quantitat d'informació física, d'informació que a nosaltres ens permet perfectament com entendre la imatge en tot color. Mentre que sí que van descobrir que quan algú explica qüestions que no són producte d'una vivència, que les està fabricant, que les està inferint, que les està d'alguna manera intentant ubicar en aquell moment, el que tendeix és a donar molta informació del que anomenem idiosincràtica. Aquesta que és, a mi em semblava, jo pensava, mai hagués pensat que fos d'aquesta manera, la veritat és que aniria per aquí, és a dir, molta informació sobre estats d'ànim, estats idiosincràtics, però que en realitat no ens permeten saber què va passar. Ens permet saber que el subjecte estava com estava. Vale, tu estaves així, però què va passar? Aquesta és una norma que per molts científics americans i per molts experts amb testimoni actuals als Estats Units és la norma bàsica de discriminació. Informació sensoperceptiva, informació idiosincràtica. Sempre es donen d'una forma simultània. Sempre es donen d'una forma simultània. No és que una persona fa una declaració, fa una explicació només idiosincràtica o només sensoperceptiva. No és així. Estan interrelacionades. Però, si la preeminència, si la quantitat d'informació més important és idiosincràtica, no tenim científicament possibilitat d'enfiar-nos gaire. Perquè el subjecte està pensant en ell mateix, però no ens està donant la descripció de situacions que tenen a veure amb un esdeveniment extern. I és justament amb aquest esdeveniment extern quan obtindrem aquestes qüestions més sensoperceptives, més físiques, que ens permetin dir, ostres, magnífic, perquè aquí puc agafar-me, aquí puc entendre, aquí puc veure com si diguéssim en color. Per tant, informació idiosincràtica, informació sensoperceptiva, ok. Fixeu-vos en vosaltres mateixos o aquest vespre interrogueu algú que tingueu a prop. No ho feu, però feu-lo si voleu i ja veureu. Perquè, clavat, no sé si això us ho hauria d'explicar. L'anàlisi estructural té a veure amb una investigació de la famosa una inspectora als Estats Units, Adams, que va dir, escolta, ens hem donat compte de que després d'entrevistar molta gent, la gent que diu coses que són veritat, són gent que bàsicament tenen una norma, passem, perquè com que queden només 5 minuts, tenen com, ah, jo només 2, és veritat, ui, perdoneu, 2, 1 i mig. Tenim una pre, una in i una post, és a dir, quan parlem d'un fet real, nosaltres introduïm el fet.
No? Tenim una informació prèvia, una contextualització. Tenim una informació real, tenim una informació del fet que anem a explicar. Això m'has preguntat i això t'ho vaig a respondre. I després, moltes vegades, també donem una informació a posteriori. D'aquí doncs, va passar tal cosa, o d'aquí vàrem arribar a tal altra cosa. O aquesta qüestió va esdevenir tal, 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 tal. Tenim un pre, un in i un post. Segons els científics de l'FBI, sembla que la persona que explica una qüestió veritable, una qüestió real, una qüestió vívida, una qüestió que no s'amaga, dona un 33% d'informació en cada una d'aquestes qüestions. Per tant, hi ha una part molt important pre, hi ha una part igualment important in, hi ha una part post. Aquesta és la norma. Nosaltres hem descobert, també es va referir aquí amb aquesta investigació, el més interessant, que és les formes d'explicar situacions verdaderes. Vàrem descobrir que havia una altra estructura. Fixeu-vos, les persones que han d'explicar una qüestió que és molt important per elles, moltes vegades diuen, mireu, del in em posaré bàsicament el 100%, donaré una miqueta de pre i una miqueta de post. Però el que a mi m'importa, el que jo vull comunicar-te, el que a mi em dol, el que jo vull que tu tinguis clar és això, això, això i això. I per tant, veus que en l'entrevista hi ha una preeminència d'aquest incident o d'aquest fet que té a veure amb el que volem comunicar. I que hi ha una part poc i poc. Això direu, bueno, això no és interessant. El més interessant és el que ve després, que és justament què passa amb les declaracions falses, que és el que sí que això és una cosa molt interessant. Fixeu-vos, aquesta és la part que molts de vosaltres reconeixereu quan van començar a fer les vostres primeres mentides. Perquè vosaltres heu dit mentides o no? No. Com mentiu vosaltres? El panorama general diu que normalment intentem donar una part molt pre. Explicar, contextualitzar, perquè contextualitzar, això és molt fàcil de fer-ho de veritat. Sí? El que us deia abans, quan arribem a l'incident, quan arribem a allò que volem dir, però que no és veritat, el nomenem. Pim-pim-pim. I després, sí, i a partir d'aquí va passar això, va passar l'altre, el de més enllà. Per tant, tenim volums informatius que són molt de pre, molt de post i d'in. Carai, que poquet. Que curiós, oi? Per què? Perquè, naturalment, som conscients de que no podem donar molta informació que sabem que ens pot venir en contra. Aquesta és la que jo dic que és una altra de les situacions, per exemple, més típiques en l'àmbit de la psicopatia, no? Que és aquests hipnotitzadors, que diguem, no? Te poden explicar un pre que tu acabes dient, però portem ja 30 minuts i encara no sé de què m'està parlant. 40 minuts i, però en realitat, el que jo li he preguntat, sé que va per aquí, però què m'està dient aquest home? Després arriba el moment de que quan ja estàs absolutament hipnotitzat, te diuen papapam i patatam. I dius, ai, ja s'ha acabat. Aquest és el sistema estructural d'explicar, de mentir, de donar per la menjadora d'un grup de persones que són especialment hàbils amb això, amb donar molta part prèvia, contextualitzen molt bé, però després te donen molt poquet i molt poquet de l'altre, perquè com ja t'han cautivat, ja t'han persuadit, ja t'han hipnotitzat, ja han arribat ells a saber que ja estàs sota els efectes de la seva mentida, doncs després ja no cal perdre el temps amb el post. Ja saps que això que t'he explicat és el que jo volia que tu pensessis que és. Gràcies. Has superat les meves expectatives, t'ho asseguro. Saps? Gràcies a la teva hiperactivitat, també. És qüestió del meu pare. Vale. M'ho va transmetre el meu pare. I com jo he vist que l'atenció de la sala ha sigut molt bona. No, realment, era una mica l'objectiu, no? Aviam, què passa a les entrevistes? Què passa allò que... Perquè, com a anècdota, us explico que ell em va preguntar a mi si coneixia la tècnica RATE i el meu mail va ser jo conec la tècnica de ja veurem. No? Busca-te la vida. No? Llavors vaig dir, és la constatació de que realment no tenim una foto de quines són les mecàniques de les entrevistes. I aquest era l'objectiu. Gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta. Qui s'atreveix?
¿Algú em vol fer alguna pregunta verdadera? Yo detectaré si em fa una pregunta falsa. Es una forma de que ningún pregunte. Sí, sí, el material es una pregunta verdadera y la respuesta también estará penjada. ¿O no? Sí. Doncs amb el teu permís, donem... Ah, perdó. El problema que tenim bàsicament quan fem entrevistes bueno, pues, en l'àmbit en el que ens movem és el temps que tenim per fer aquestes entrevistes. D'acord que sempre tenim la possibilitat d'aplaçar-lo i quedar en una altra ocasió, el qual no és fàcil. Llavors, clar, hem d'optimitzar molt aquest temps per treure l'objectiu que necessitem i això seria bàsicament el que ens interessa més, no? És treure. Quant temps teniu? A veure... No em contesteu. No cal, no cal. Perquè et mentiria. No seria veritat. Els estudis parlen de que una entrevista amb una certa possibilitat d'obtenir informacions no pot ser inferior a 45 minuts i no pot superar mai els 60-90 minuts. Tot el que ve després no serveix per res. I obtenir molta informació en un temps previ doncs és no acabar d'escalfar motors i és no acabar de... Ara bé, espereu. No. Sí que és cert que es parlen de les entrevistes úniques. Quan és una persona que sap que ha de ser entrevistada en diverses ocasions per un mateix professional, sí que és cert que llavors potser amb menys temps però amb més freqüència es poden arribar a obtenir, perquè fixeu-vos, la mare de tot el tema de l'entrevista sempre és el tema de la desconfiança i de l'empatia, és a dir, si la persona que tu estàs radiografiant també t'està radiografiant a tu i pensa que tu no el consideres, pensa que tu vas allà a fer el paripé, que intentes anar en una posició de a veure si té trec el que no em vols donar. Si entrem en aquest univers mental, ja se sap que les entrevistes acaben siguent inútils. Molta informació inútil. Te dono per la menjadora, tu t'ho creuràs, jo ja sé que és mentida, però adeu-siau. Per tant, si no hi ha aquest temps mínim de poder establir com aquesta confiança, aquest anem a entendre'ns, doncs malament rai. I per tant, les experiències que coneixem, parlen d'aquests tempos mínims de 45 minuts, que per molts dirien 45 minuts és un temps escàs, perquè moltes vegades en l'àmbit criminològic o en l'àmbit policial es parla molt del cansament i per tant que si cansem amb entrevistes el subjecte perd l'atenció i per tant aquesta baixada d'atenció fa que les seves mentides també siguin després més fàcils d'enganxar perquè són més evidents, són més burdes i són menys detallades o menys... i per tant moltes vegades el que es busca és el cansament. Clar, no pots cansar algú en 45 minuts. No dic res més. Alguna pregunta més? No? Amb el vostre permís, ho deixaríem aquí. Gràcies de nou, Josep. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres, de veritat. Gràcies.